A l'entrevista d'avui parlem amb la directora de l'EAP de Banyoles, Anna Fonseca. Bona nit. Hola, bona nit. Hola. Bones, doncs la setmana passada, a finals de setmana, des del CAP va enviar un comunicat, no?, per demanar unes mesures o donar unes indicacions per evitar aquestes aglomeracions a les sales d'espera. No sé, en aquestes primeres hores també d'aquest confinament, no?, de la gent que es recomana que només es vagi en casos que siguin imprescindibles, si s'ha notat una millora. Sí, en general prou bé, tot i que tenim moltes persones que ens venen a buscar baixes laborals. Ah, clar, en aquests casos no hi ha cap manera d'evitar que es vagi al CAP si és per aquesta baixa? No es pot fer de forma telemàtica? Es podria trucar i llavors el metge podria fer o no la baixa, però a vegades hi ha baixes que no són justificades. És a dir, si en el lloc de treball no hi ha cap cas, no hi ha res, perquè si no es fa la baixa, sinó que s'ha de parlar sempre amb la seva mútua laboral. D'acord. Ah, en el cas de la gent que està anant al CAP aquests dies, són la majoria per casos d'aquesta por o de que tinguin símptomes? O... Ens trobem amb urgències respiratòries, que no tenen per què ser del virus, i ens trobem amb menys quantitat de persones que ens ve per altres coses. I en el cas de Banyoles, gent que estigui tancada perquè té símptomes o encara que no tingui positiu, perquè hagi tingut relació amb algú que sí que ha tingut, teniu constància de quantes persones n'hi ha? En tenim constància, anem fent el seguiment diari i algunes d'elles són sanitaris que per prevenció han d'estar a domicili. Ah, però sabeu més o menys, a finals de setmana es va confirmar els dos primers casos del Pla de l'Estany positius, no sabeu si n'hi ha més, si n'hi ha hagut més al llarg del cap de setmana? Segurament n'aniran sortint més en pocs dies, com a tot Catalunya. I a nivell sanitari, no?, aquestes precaucions, el que s'està recomanant a la gent, des del CAP què és el que els dieu als pacients o a les persones que estan preocupades? Que intentin evitar el contacte amb totes les persones, que s'ha de fer un confinament familiar, és a dir, amb les persones que habitualment tenen relació i prou, i intentar evitar anar a llocs, ni parcs, ni a fer vols, ni a passejar, sinó que com millor es porti la gent, abans guanyarem el virus. I anar als centres sanitaris també es recomana anar quan és realment imprescindible, no? Si es tenen primers símptomes, quin seria el moment que sí que s'hi ha d'anar al metge? És a dir, si tu tens un problema respiratori, que amb el paracetamol et baixa la febre, que tens tos i mocs però que està controlat i que és una situació bastant normal, no hauríem d'acudir al centre. Només en els casos en què l'antitèrmic no ens aguanta o que cada vegada, en vez d'anar a millor, anem a pitjor. I tampoc s'hauria de trucar per demanar la prova, ni, no?, simplement passar-ho i quedar... No, la prova no es fa. D'acord. En cap cas, només en els casos més greus, quan un cop es necessita ingrés. Exacte. És a dir, i a més nosaltres no activem proves, ho activen epidemiologia i actualment ja no s'activen proves. Ara, durant aquests 15 dies, clar, els resultats d'aquest confinament no es veuran fins, suposo, la setmana que ve o inclús l'altra, no? Què podem esperar d'aquests dies? I comentaves, no?, que es donaran més casos positius. Sí, anirà aquests dies, anirem tinguent més casos positius fins que arribarem en un topall i dependrà de com fem el confinament. Perquè en aquest confinament, que no es pot sortir, però es pot obrir finestres, pot sortir al balcó en un moment determinat? Sí, això sí, sortir al balcó en un moment determinat sí, però no anar-se'n a passejar o agafar la bicicleta i anar a fer el vol, com hi ha gent que estava fent aquest cap de setmana. Molt bé, doncs no sé si vol afegir alguna cosa més, algun missatge més que vulgui traslladar.
No, són dies que estem molt i molt enfeinats i que agraïm això, la col·laboració de les persones, que intentin evitar de venir si no és purament necessari. La gent que tenia cita concertada per aquests dies, heu dit que no hi vagin a no ser que vosaltres des del centre els truqueu, no? Els diguem, exacte, sí. Sí. Nosaltres cada sanitari es dedica a mirar tota la seva agenda i va trucant a totes les persones que estaven anotades i intenten solucionar el que es pot per telèfon i si no ja es queda per més endavant. D'acord, doncs moltes gràcies per haver-nos atès. Molt bé. Moltes gràcies. Adéu-siau. Adéu-siau. Doncs hem parlat amb la directora de l'EAP de Banyoles, Anna Fonseca, que ens ha explicat aquestes recomanacions que es fan des dels centres sanitaris i també ha explicat una mica com s'està vivint la situació des del CAP.